seguim com a Ajuntament amb la visió de treballar de manera molt intensa per coordinar com a servei a les famílies, coordinar tota l'oferta de portes obertes de les escoles públiques i concertades de la ciutat, fer-ho d'una manera amable, fer-ho a través d'un portal web que tenim enllaçat amb el Consorci d'Educació de Barcelona, oferir a totes les famílies doncs, tot el màxim nombre d'horaris que tinguem ara en aquests moments fixats i la possibilitat de rebre la informació de totes les portes obertes que es fan a Barcelona. Això jo crec que ha d'ajudar en un moment, sobretot a les famílies que tenen els seus nens a punt d'entrar en el P3 en el curs següent o bé de canviar d'entrar a primer d'ESO, doncs que tinguin ja puguin planificar la visita als centres que més els interessin o els convinguin.